I si volen poder optar a una subvenció agrícola per a explotacions agràries en perfecte estat, la següent informació els interessa. Des del dia 1 fins al pròxim 30 d'abril estarà obert el termini per a que tots aquells que estiguen interessats puguen presentar la seva sol·licitud per tal de rebre una subvenció a una explotació agrària que estigui en perfecte estat de cultiu. Entre altres requisits, és necessari que l'explotació agrària estigui en la pobla amb una extensió igual o superior a 4 fanecades i que estigui en perfecte estat de cultiu en els termes que descriu la normativa agrària vigent. La finalitat que té és fomentar l'explotació agrària, evitar l'abandonament dels camps. I enguany hem pujat un poc més les quantitats que s'otorguen de la subvenció en concepte de cada una de les opcions que hi ha, tant si és regadiu com secà i el total màxim que es pot aconseguir. I van iniciar el termini per a presentar les sol·licituds l'1 d'abril i serà possible presentar-les fins el 30 d'abril.